Afaitat. Contempla't al mirall, desconegut i igual, ensopit pel son, sorprès de veure't. Aquests solcs o aquesta grisor a les temples ja els has anat acceptant de grat. Hoste feliç, quasi imprevist, que no recordes quin dia va aparèixer. És el preu descarat que et cal pagar per la fictícia intimitat del cos. I ara comença a afaitar-te. La fulla, abans ràpida i freda, ja no llisca tensa per la pell amb frec plaent d'esquí juvenívol. Has de tibar la galta flàccida amb els dits. No desesperis. Potser si evites astut per força la marca vergonyant d'un tall, podràs oblidar que l'aliança amb el cos ja ha començat a dissoldre's.